El 3XL.net et transporta al món d'Escaflowne. Vinga, ja començava a estar impacient! Un món màgic on la justícia És un atac! s'ha d'obrir pas davant la guerra. Està fugint! Escaflowne, a partir de divendres, cada migdia, al K3. Noto la presència d'una força desconeguda que ningú no ha pogut localitzar ni capturar. Podria ser el drac. El drac ha arribat al 3XL.net.